molt bona vesprada. Estem a l'Hotel R.H. Bairen, en spa de la platja de Gandia. Això significa que arriba el test de magasin, així, a TeleSafor, la televisió de Gandia i la comarca. Avui els anem a plantejar dues propostes. Una d'elles té a veure amb la música, una cita tradicional amb concerts de la mà de ProMúsica, i és que amb el 2022 repren ProMúsica els seus concerts en la Casa de Cultura, amb intèrprets de primera fila. Parlarem amb Òscar Creus, responsable de Promúsica, per a que es conte quin és un poc els plantejaments per a este 2022. Però la primera cita la tenim així dins, en l'hotel de Reatge Bairen, en Espà de la Platja de Gandia, perquè ha canviat de direcció. Bea Martínez és la nova directora de l'hotel RH Reatge Bairen, en Espà de la Platja de Gandia, i com és la nostra anfitriona quan arriba el test de magasin, volem conèixer-la un poc més. Com afronta aquest repte en la direcció de l'hotel RH Bairen en Spa de la platja de Gandia. No és la primera direcció d'un hotel que, eh, que m'emprèn, però volem saber, en aquesta ocasió, com inicia aquesta nova responsabilitat. Si és que ens acompanyen. El que dèiem, acudim així a puntuar-se a la cita en l'hotel RH Bairen en Spa de la platja de Gandia. Des del 9 de desembre, és la nova directora de l'hotel RH Bairen en Spa, de primera línia de la platja però té ja una llarga trajectòria en direcció en aquest sector hoteler. Bea, molt bona vesprada. Bona vesprada, benvinguts. Bueno, és un plaer eh, tornar a ser -sí de cada setmana, si és que vaig per davant, l'agraïment per eh, poder continuar no? en aquest eh, espai fantàstic com a escenari del test de magasin. Ara ens posarem més còmodes per a parlar un poc eh, de quines són les línies de treball, no? els seus objectius, però des del 9 de desembre, directora de l'Hotel RH Bairena en Spa, Eh, com afronta aquest nou, nou repte? Bueno, pues en principi amb molta, molta il·lusió i sobretot amb responsabilitat també, però molt, molt il·lusionada. Mm. Pues bé, pues, eh, feta la recepció, ens anem a posar còmodes per a continuar coneixent un poc més a la nova directora de l'Hotel de Reatge Bairena en Espà de la platja de Gandia. Doncs bé, ja estem eh, més acomodats eh, sempre, així, en l'hotel RH Bairena, en spa de la platja de Gandia. Seguim parlant amb la nova directora, comentava, no?, des del 9 de desembre, un mes i poc, eh, a ocupar la direcció de l'hotel, però comentàvem que no vens, no? no? ve vostè de, de, de nou en la direcció d'un hotel, ja té experiència, no? I no molt lluny d'ací, si, d'on estem. Sí, sí, molt propet, així mateix en Gandia, així enfront, en, fronten. RH Gijón. Ahà. Eh, quan accedís vostè a la direcció de l'anterior hotel pues... i molt de temps va estar. Allí. Sí, sí, pues este any fes deu anys, és 10 anys ah. eh com a directora en RH Gijón i abans de, de directora estava com a recepcionista. Uh -huh. I com entra vostè al al sector dels dels hotels? Eh, per què la decisió? pues quan tu un és jove i, i, i està estudiant, sí que és de veres que estava un poc desencaminat i gràcies a, a ma mare, per la manera de ser, de, de, de sempre voler ser anfitriona i sempre voler rebre els convidats, i me va dir, a tu el pegaria treballar en un hotel. I va ser gràcies a, gràcies a ella que em vaig ficar, em vaig, vaig començar a estudiar, mm -hmm. i, i fins avui en els ah. hotels. En cap moment s'ha arrepentit d'aquesta de decisió? en moment, contrari? En cap moment, és, és més, cada volta m'agrada més, cada volta tinc més il·lusió, cada volta vull fer-ho millor, cada volta vull aprendre més, eh, formar-me més, ah. o sigui que, que cada volta vull més. Mm. Clar, eh, vostè acaba de dir eh, formar-me més, és... Eh, és una obligació, no?, per estar al dia eh, perquè en un hotel mh, que repa les persones, i sobretot l'hotel Real de Bairet, on es poden celebrar eh, diversos tipus d'esdeveniments per les diferents sales que hi ha, eh, la tecnologia, les maneres d'atendre, eh, els serveis que es presten, és un continu eh, estar al dia i renovar-se per a ser un dels hotels capdavanters de com és este, no? Sí, sí, és, és, és obligatori, és obligatori anar al dia en tot el que és sobretot tecnologia, des de que vaig començar el dia d'avui, ha canviat moltíssim tot el sistema, inclús de reserves en agències, com treballàvem amb el fax, sí, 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 per exemple, sí, sí, sí. que avui en dia no, no s'utilitza. I, I després, pues, eh, a, a banda de formar-te personalment, pues, com ara mateix eh, vinc d'un hotel, per exemple, com estaves comentant, hi ha salons, ni ha events, ni ha banquets eh, n'hi ha reunions, i entonces, pues, això també s'ha de, de formar i especialitzar uno. Mm. Eh, jo no sé, Bea, quan eh, no vaig a preguntar els detalls de com, va, eh, com es va donar no?, el canvi de, de direcció d'un hotel a l'altre, mm. però eh, va dubtar en algun moment acceptar l'oferta eh, pel per el repte i la responsabilitat que suposa? Mm. La veritat és que, és que sóc una persona que, que m'agrada en els canvis i m'agrada no quedar-me estancada en, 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 fer sempre el mateix. Sí que és veritat que estava molt a gust en el Gijón, estava molt contenta en l'equip en el que està treballant, però quan l'empresa me va proposar, sí, sí, que és de veritat que me va proposar un canvi, però sense saber res d'on era el canvi. Sí. Me va a unos días para pe, pe pensar, pero ese mateis día va a decir, no, creo que es el momento de ganar a un hotel de, de mes categoría, porque lo único que sabía que sería un hotel de mes categoría, mes gran, y que es FEM Multes, mes casas, mes events. Sí. Eh, eh, no, pero incluso, no sabía aún. No sabía ni siquiera si ganaba a ser en Gandía, mateis. Entonces eh, va a ser una decisión un poco, eh, eh, tirarme la, a la piscina, pero... Sí. pero vaig dir que sí, perquè també pensava pues, que, que era el moment, era, era el moment de, de fer-ho. Ja estava, pues, lo que dit, 10 anys en, en, en l'altre hotel i era, era un bon moment per a, per a fer-ho. I quan bueno, me van dir que, que era el Bayern, al principi, pues, sí que un poc de, de, de vèrtic i, i dir, ostres, quin nou repte, però molt, molt xulo, molt mm. xulo, la veritat, el Bayern és un hotel que m'encanta, inclús sí. quedar-me en Gandia ja era, vamos, era lo, una il·lusió sí, sí, sí. molt gran. Eh, és un hotel referent, evidentment, eh, en tot l'estat, cada vegada eh som més clients que opten eh, per Hotel RH Baiden, eh sobretot a banda de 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 les condicions de l'hotel, eh, la qualitat de l'allotjament, eh la diversitat de serveis que presta, la ubicació mm. és fantàstica. És es que és fantàstica, és es que no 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 hi ha millor ubicació que sí. que la que té. Bueno, si va començar tot, tot sí. el turisme Així en Gandia, és. el primer hotel, el que dius és un referent de Gandia i després pues que que aposta molt per per anar millorant, per fer noves reformes, de fer nous espais per a que els clients que vinguen sobretot estiguen a ús, però que, que, que també per a, per a Gandia que tinguen un, uns uns hotels eh de de qualitat i que els clients que vinguen a Gandia eh no teniss millores també mm. Eh, I a més, escenari eh, de grans concursos, com és el concurs internacional Fideuà de Gandia, grans esdeveniments, eh, i també important, eh, molts, a part de les conferències que s'organitzen en les diferents sales, eh, molts clubs esportius, entitats, Eh, S'allotgen així en el, en el de, de durant tot l'any? Sí, sí, durant tot l'any hi ha events esportius, eh, events per eh, del voleibol que, sí. que fem, el de el ciclistes, eh, sí. Sí. equips ciclistes, de, el tenis també, hi ha, ha d'esports. De, mm. És una zona també per aprofitar, per aprofitar és, eh, lo que és, el bon temps que tenim durant tot l'any i, i sí, hi ha daprofitar mm. tot. Per estar concentrats eh, i relaxar-se, que millor que l'Hotel de Rehabilitació Bairrani. Vostè comentava abans eh, que la direcció general de la cadena mm. aposta per, per anar ampliant mm. els serveis i crear espais. Clar, així, en dir nous espais, a tots ens ve al cap la última planta, que és la zona fantàstica de relax de la Infinity Pool, que en aquests moments està tancada, però quan comença el bon temps obrirà. Eh, ha, tingut un, ha sigut un encert, sí, aquesta sí, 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 ha tingut bona acceptació i, sí. i pues, encara quan ja vinga el bon horatge i puguem obrir tota aquesta gent que, que me trobe per el carrer i diu que llàstima que no ha pogut anar aquí, no em veja quan ho ha vist, que aquest estiu. Tornarem, clar que sí, tornarem i la veritat és que és un espai... Eh, és, un, és xulíssim, és xulíssim. Sí. La, la piscina, després tots els servicis que es donen allí. Mm. Bé, és, per pegar una, una picaeta, per ser el teu el dia. còctel... Sí, perquè sí. que, que quedi ben clar, aquesta zona de, de la planta superior de la Infinity Pool no és exclusivament per a gent que està allotjada en l'hotel. Tu pots comprar eh, una entrada, un tiquet, eh, que inclou eh, beguda, eh, menjar i per suposar la part de la piscina que està oberta a tot el públic avui. Està oberta a tot el públic, es poden fer les reserves de quidrant a l'hotel o per la pàgina sí. web i entra és tot el dia, és durant tot el dia des del des de juny. Des del des de juny ja pot accedir uno i passar el dia en tot, inclòs la beguda, el menjar, hi ha un, un bufet tot el dia, però un bufet en menjar de, de categoria, una presentació insuperable, que dona molt de gust estar ahí. Sí. <laughs> eh, jo suposo, Bea, com a directora, eh, en aquest cas de l'Hotel RH Bairi en Spa, de la platja de Gandia, és important les infraestructures, els serveis, però clar, tot això ha de funcionar amb un bon equip, els recursos humans, el personal. Eh, així hi ha molta gent treballant, un bon equip, suposo que és peça clau per a l'èxit com és en este cas d'aquest hotel, els diferents perfils de professionals que treballen, no? Sí, sí, és pesa clau. Està clar que el que, el que treballa en, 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 en en, rama, eh, té que ser persones que s'agrada fer el que fan. És el principal, és el més important. Sí que és de veres que que pues sempre es busca l'experiència, la formació, però sobretot les ganes, la il·lusió que tinguen les persones per dedicar-se a això. Al final és tu treballes quan més festa festa és, entonces sí. eh i moltes hores horaris raros que diguem i, però té que agradar, té que -te. i clar, i trobar el perfil de persones que els agrada, que estiguen formades, és complicat, però quan trobes algú és que, i ho disfruta igual que ho disfruta un, és ser anfitrió, és sí. ser anfitrió que, que diguem, ah. si uno vol que uno quan ve a casa estiga a gust i estiga còmode i ho tinga tot impecable, pues això és el mateix, és com una casa i vols que tots els que vinguen estiguen com millor que en casa. Mm -hmm. Així és, a més, aquesta és la sensació que tenim nosaltres quan anem a, a, fer a realitzar aquestes entrevistes per al magazín de, de Teresa Fort i això que estem unes horetes ens anem en aquesta sensació no? de que venim, venim a casa, que això és important i, clar, i tot això el que estem comptant, serveis, infraestructura, recursos humans, el personal, eh, eh, fa que, que, i tal vegada allò de la, del repte, no? de la responsabilitat, que estem parlant de, de la platja de Candia com una de les principals destinacions turístiques no només de l'estat espanyol, perquè venen de fora també molts estrangers que opten per la platja de Gandia i per aquest hotel per eh, confien per a passar el seu, el seu temps. Això també mm, és una il·lusió, no? Sí, clar, és una, una il·lusió rebre gent de, de tot el món i que tinguin aquest hotel com a referent en Gandia és una il·lusió, és una responsabilitat, però és una il·lusió, ah. sí, clar. Eh, línies de treball que vostès s'ha marcat, eh, mantindre el que, la situació en la que és arribat ara l'hotel. Eh, S'ha plantejat eh, obrir, o, o això també depèn un poc del de, de el desenvolupament, el ritme de com vaig evolucionant l'hotel. Ah, per obrir el que el referís. El referís que, no sé, en quant a línies de treball del, de l'hotel, és mantindre, sí, moment, incrementar sí. encara la, la qualitat del, de l'hotel. Sí, de moment estem treballant amb, amb de qualitat i es mantindre, es treballar com treballem amb... L'hotel RH Bairem tenir a ah, la cadena hotel sí. RH, que allí també hi ha un bon equip de, treball, de treballadors i de companys que també no es veuen, estan darrere, darrere la càmera, que diguem, però, però fem molta força també per els, per els, hotels de la cadena i clar que sí, seguim donant la qualitat i, se, i, i, sempre a millor, a millor, quan, sí. quan es pot sempre a millor. Eh, per què, no sé, ja per a finalitzar, per què hauríem de triar l'hotel RH Bairen front a altres ofertes hoteleres en, eh, en la platja de Gandia, per exemple, o en el conjunt de la, de la comarca, per què vindre a l'hotel RH Bairen, en Espa, o per allò del màrqueting? <laughs> Això és... Ve molt bé, ve bé, molt bé. Sí no vull eh, a la competència, no vull deixar-la... Bé, bueno, el eh, millor és que Gandia té molts establiments de diferents tipus i de diferents categories i de diferents preus i diferents ubicacions i tot, està molt bé. L'hotel RH Bairen, ja el dic, va ser només per la curiositat de vindre a l'RH Bairen de tota la vida els que venen i després ja una vegada entres als hotels que enamora enamoren le, de les instal·lacions, el menjar, la ubicació, el servei, és, és tot, és, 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 és molt complet, és el, el més complet i, i, i on es pot disfrutar, desconnectar, tant com si ve una per a treballar, com si ve la família de vacacions, o com si per a fer esport, és que ho trobes tot. Mm, per treball o per oci, el Però RH Garriatxe trobem el que necessitem. Sí, senyor, sí. Perfecte. Martínez, com a directora de l'hotel RH Baire en spa de la Platja de Gandia, moltíssimes gràcies eh, per trobar un web amb la seva agenda per a xerrar amb nosaltres, per conèixer-la un poc més. Insistir en aquest agraïment en nom de tot l'equip dels meus companys de, del grup Radio Gandia per mantenir les portes obertes, per a continuar compartint amb, amb la gent que s'acompanya cada, cada dia aquest pues este ratet, aquest fantàstic hotel. Molt bé, gràcies. Gràcies a vosaltres i així teniu les portes obertes per a tot el que necessiteu. Seguirem venint. Gràcies. gràcies. Posem nosaltres el punt i seguit. Ho comentava al principi del programa. Eh, anem ara a veure i a escoltar l'entrevista eh, que hem mantingut amb el responsable de Promúsica, aquesta entitat eh, que treballa de valent per a oferir concerts musicals d'alta qualitat i de diferents eh, perfils, estils de música, però sempre de qualitat. Hem quedat amb Òscar Creus per a parlar de l'oferta que tenen preparada per a este 2022. Ja sabem, aquests concerts que es realitzen en la Casa de Cultura de Gandia. Així és que parlem dels concerts de Promúsica. Sí. Així és, parlem de música, de música de primera qualitat. El cicle de concerts que ens arriba de la mà de Promúsica i parlem amb el director artístic d'esta entitat, Òscar Creus. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, anem recuperant a poc a poc, esperem, tot depèn de l'evolució de la pandèmia, la normalitat també pel que fa al cicle de concerts de Promúsica. Eh, bueno, a de res, perquè ja teniu preparat este curs escolar fins al mes de, de maig, ara en parlarem, però primer anem a recordar eh, ese concert de Nadal, no?, en, Covent Garden, eh, que suposa que va ser tot un, tot un èxit, no? La veritat que sí, va superar totes les expectatives, van tindre una quantitat de públic, van tindre que limitar l'aforo del públic, va estar to, a tope, en el, bueno, a tope, en el, en el manteniment de l'aforo, vull la foro, dir. Sí. Eh, hi havia més demanda que espais. Exactament, va haver algunes persones que no van poder accedir al final perquè van, tindre, van, van respetar l'aforo. El fet és que van fer en l'escola Pia, ah, l'escola Pia és una església, a banda que és una església preciosa i que està dins del, de que és tota la història artística, la història d'esborxa en Gandia, sí a banda, és que és un lloc preciós per a fer música i, i el concert de Nadal en aquest entorn pues, va quedar molt bé. A més, te permet, que s'entén teixos és gran, l'església és molt gran, la gent estava molt espaciada, van poder fer-lo en un entorn segur, molt bonico, i a més, escoltant el Covent Garden, solistes del Covent Garden, va ser un concert molt entranyable, que va ser patrocinat pel Departament de, de Festes, de fe, Cultura Festiva, de l'Ajuntament. Tot, un, tot un luxe i per allò del compliment de les normes eh, és tanta la responsabilitat de, de Promúsica com a entitat organitzadora que està previst eh, m'emprende ja un nou concert en febrer però a motiu de l'evolució de la pandèmia eh, de moment s'ha retardat fins a març i ja teniu tancades eh, els concerts de març, abril i juny, no? Bueno, hasta maig, sí. Hasta maig. Teníem previst continuar des del concert de Nadal ja en xiner, febrer i continuar ja tota la temporada, però donada la, la situació hem preferit eh, ajornar els concerts sí. i començar ja directament en, en març, en el que teníem previst, i els concerts anteriors passar-los ja a abril i maig. Ah. Entonces, fer un, com una temporada de primavera, com un cicle de primavera, i veure com funciona, eh, com reprendre ja l'activitat, vindran, la veritat és que tenim concerts molt interessants, per exemple, Ivan Zenati, el gran violinista txec que està en Estats Units i que està tocant per tota Europa, Fins, és un dels violinistes que estan eh, top, top eh, mundial, vamos. jo estic enamorat d'aquest violinista, perquè ha vingut ja a Gandia i és una, una Toca en una mati de 1710, en fi, és un gran violinista i vindrà en, en març per a commemorar el concert de la dona, Després tenim l'Orquestra de la Filarmònica de València, l'Orquestra de Cambra de la Filarmònica de València, que vindrà en abril, i per a tancar en maig tindrem un trio belga, l'Artul Klezmez, que fa tot un concert de tango, es fa una història del tango en homenatge a Piatxola. És un concert també molt, molt especial. Ah. Aquestes són les ofertes per a març, abril i maig eh, en, en la Casa de Cultura, evidentment, que és l'escenari, excepte aquest concert de Nadal que en l'Escola Pia manteniu la, la Casa de Cultura perquè és l'escenari habitual. No? En efecte, la Casa de Cultura és, el, és la sede, de, podríem dir, de Promúsica, tenim gràcies a l'Ajuntament pues, esa, la, la sala, i, i per això tenim que anar ser molt cuidadoses en tot el tema sanitari, perquè la, la sala en requereix que, que, que la situació sigui bona. I l'acústica per a aquest tipus de grups està pensada per a aquestes sales també. Ho he dit que sí, que, que la idea és continuar en la, en la, la casa de la marquesa i després avaluar aquesta temporada i ja pensar com plantegem la temporada que ve en funció de tot el que estiga passant perquè clar, la, la, esta, la, està canviant cada dos mesos pràcticament tot el panorama sí. social, podríem dir, d'events i de... Entonces, bueno, anem a reevaluar de, de moment anem a fer un, com un cicle de primavera mm -hmm. prou interessant molt atractiu i l'any que ve doncs, veurem si fem dos cicles o fem tota la temporada i reavaluarem tot. Així és, clar, aquesta parada d'estiu, després ja m'empreneu en octubre, d'octubre a desembre, és aquest eh, any que ve que diem el curs escolar pròxim, no? que coincideix. Eh, clar, això ve perquè en, en situació normal sense se pandèmia, normalment ja tindríeu, eh, no sé si del tot han bastit, però eh, encaminar l'organització d'aquest pròxim, però clar, amb tota la pandèmia el que dius, la previsió es redueix. Sí, amb tot el tema este de la pandèmia ha afectat moltíssim a tots els músics i a les activitats musicals sí. eh, i la veritat és que fa molt difícil planificar, de fet el que teníem planificat era per a febrer hem tingut que, canvi, que canviar les dates, això suposa una quantitat de problemes increïbles perquè els músics tenen que viatjar sí, no. Clar, és que tenen que viatjar eh, reservar hotels, vols i, i fer un canvi suposa desmuntar una gira. Per tant, és, és, molt complicat en aquest sentit, n'hi ha que tindre molt, molta cura i el que tampoc tenim que fer, tratem de no fer és perjudicar els músics, en el sentit de que, clar, si tu ara te compromets ja en octubre i en octubre no pot ser i canceles el concert, doncs pues ahí n'hi ha uns, uns efectes col·laterals. Per tant, anem a esperar-nos a aquesta temporada un poquet. Com te'n diria, anem a avaluar el que fem ara de cara a l'any que ve per a, per a tindre clares paràmetres i a partir d'ahir, el que seria normal, com tu dius, ja tindre mitja embastada sí. a la programació, pues de moment no pot ser, però bueno, anem a, anem a adaptar-nos i anem a tractar de, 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 portar una altra vegada en dia els grans músics i la gran música, que és el, el que ens interessa a tots. Dit, eh, acabes de dir grans músics, gran música, i és que eh, parlem ni més ni més que de 25 anys en el 2020, quan va començar la pandèmia, vau complir Promúsica 25 anys Clar, és de molt prompte, però Òscar, 25 anys oferint concerts, com deia jo, intèrprets de reconegut, de reconeixement internacional, no? eh, intèrprets músics de primera fila, portar-los, que no és cosa fàcil, a Gandia, 25 anys. Això vol dir que el projecte està més que consolidat. A veure, 25 anys donen per a molt. Sí. Eh, la base de la programació de Pro Música sempre ha sigut barrejar músics eh, en trajectòria internacional i músics valencians, sí. també amb una trajectòria internacional i, per una altra banda, impulsar la, la música valenciana. Per tant, ha sigut eh, fer un, un, una, un, una barreja equilibrada de tot això, de, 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 de moment... O sigui, de manera que sigui atractiu per al públic. Entonces, molts músics valencians han tingut en ProMúsica la plataforma per a poder eh, presentar-se en el públic i, i iniciar una carrera professional. Al mateix temps, altres músics valencians que estan tocant per arreu, per tot arreu, han pogut vindre a Pro música també, han tingut aquest escenaris i aquesta plataforma per a ensenyar-se, entre cometes, per a donar-se a conèixer. Però, evidentment, Gandia és una gran ciutat, i Gandia també es mereix tindre punts de referència. De fet, ací han vingut músics solistes que després d'haver estat en Gandia han actuat per primera vegada al Palau de la Música, o sigui, han passat primer per Gandia. Però, clar, eh, gràcies als contactes que tenim pues, doncs han pogut portar, i la veritat és que tenim que també els músics que sempre han posat de la seva part per a poder vindre a Gandia, han pogut portar, jo crec que una gran qualitat musical que al final és el que fa la música bona. Quan tu tens un gran músic, entre cometes, el que toca ho fa molt bé. Entonces és quan realment disfrutes no sé si Òscar t'imaginaves eh, fa 25 anys, eh, bueno, més de 25 anys, quan va començar aquest cicle de concerts. Bueno, anem a provar a veure què passa. T'imaginaves que eh, tindria l'èxit que, que està tenint i que ha tingut. En, en, efecte, ningú podia imaginar-se, o en efecte, a més, els pioneros te podria parlar, per exemple, el primer president de Promúsica va ser Fernando Mut, va ser un dels pioners molt abans d'entrar en política, vull dir, Fernando Mut, com a arquitecte municipal, es va involucrar en el projecte Antonio Arjona, que, que, que també era regidor de cultura. En aquella època ningú pensava ni sabia, evidentment, el que anava a passar en 25 anys però podem dir que la, la societat gandiana ha respost molt bé. Sí. O sigui, eh, però música té una base de 150-180 socis que, que, bueno, que són fidels a al, les al, activitats musicals, que respalden econòmicament també l'associació, encara que són quotes simbòliques, de fet són les mateixes de, de fa 25 sí, sí. anys, però vol dir que té una base social, té un, un, un recolzament i la veritat és que l'Ajuntament ha sigut també sensible a això fet i gràcies pues, a l'Ajuntament i, i, a la base social pues, doncs, però música avui en dia és un projecte d'èxit. Sí. I a més que és important, Òscar, eh, el producte de les entrades, eh, que podríem dir que realment és un preu simbòlic per a la qualitat dels músics que, que participen. Sí, evidentment, a veure. Qualsevol... Si tu vas a la Filarmònica de València, eh, no pots entrar ni pagant l'entrada, vull dir, o eres soci o no entres al concert. Nosaltres en Gandia vam voler fer un projecte molt obert per a tota la ciutadania, doncs tu pots entrar, en l'entrada són 10 euros, que és un preu absolutament simbòlic, perquè, per exemple, jo tinc molts amics anglesos que me diuen este concert en Inglaterra, això val 40 o 45 euros, això no s'ho poden creure. La qualitat que n'hi ha en Gandia, i, i realment l'entrada és probablement simbòlica. Evidentment, el, el, el soci, com paga una quota mensual, entrar de vegades, perquè ja està pagant la seva quota, però qui no és soci sí que té la possibilitat de poder vindre, de gaudir del concert, i, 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 i és que el preu no és un problema, al, re, al contrari. Ah. I, I, també, per ja anar acabant d'esta xerradeta, Òscar, eh, també eh, una part no, de l'èxit també és el, el repertori, el, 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 els artistes, els músics que, que venen a la Casa de Cultura de la Mà de Promúsica, Música, que podríem dir que estan tots sota un mateix paraules d'un estil musical, però dins d'aquesta línia hi ha una varietat de veus, d'instruments, de, de ritmes... Sí, evidentment, a veure. quan tu portes músic, músics russos i fa música russa, t'estan oferint una manera de fer un determinat tipus de música, però és que el següent concert, a la millor, és un, és un grup especialitat de música folk i fa, i fa com antes, tangos, com el, el trio que vindrà Artur Klezmer, ah. o després ve un txeco com el C Zenati, Que te fa un repertorio violinístico de lo más selecto de Beethoven o Virtuosisme. Entonces, cada concierto es absolutamente diferente del altre. En técnica, en repertorio, en la manera de tocarlo. es convenimos que los valencianos fahren otro, otro tipo de música y, fan de una, y, y interpretan de una otra manera. Entonces, el poder Bore, incluso decir, pues me agrames a Ron, me agrames lo Atre, me agrames a este violinista, uy, el lamático com son El poder de desarrollar un setting crítico, sí. és el que realment Pro Música te dona, en viu i en directe, perquè clar, les gravacions no són el mateix. Per molt que escoltes, en el, i més en els ordinadors d'avui en dia, que la qualitat és absolutament deplorable, el, anar a un concert en viu i en directe i tindre l'artista allà tocant, jo crec que no té preu. Es podrien eh, fer inclús per la resposta no, de la ciutadania que, que la, la societat és la que ha, ha, demanat, és la que ha fet que perdure durant 25 anys, eh, més de 25 anys, esta oferta musical dels concerts de promúsica en la Casa de Cultura de Gandia. Eh, es podien fer encara més, eh, més concerts, eh, no en esa periodicitat mensual, però, clar, això ja suposaria eh, molt més treball a l'hora de trobar a grups, solistes, músics, en definitiva, quadrar l'agenda i tal vegada l'èxit, part de l'èxit també està ahí, no?, en aquesta dosi eh, suau i no abusar dels, dels concerts, tal vegada això també eh, té part de culpa de l'èxit. A veure, vam, vam, pensar precisament de el que tu estàs comentant, en la periodicitat dels concerts. Sí. Per exemple, la Filarmònica de València fa un concert cada 15 dies i en el COI pues, doncs, fan eh, també dos concerts mensuals. Nosaltres vam pensar que en Gandia eh, podria funcionar eh, un concert mensual i crec que és el ritme adequat. A veure, eh, més oferta se podria fer. necessitaríem més respaldo econòmic okay. i a lo millor buscar altres tipus d'espais perquè nosaltres fem una oferta que se pot, que se pot fer en la Casa de la Cultura. Eh, per exemple, si tu pensaves en el Teatre Serrano i tingués que organitzar música per al Serrano tens que pensar en altre tipus de format o altre tipus d'activitats. Per tant, crec que hem, hem trobat la fórmula de, en aquest espai, en aquest temps, mensualment un concert, crec que està bé. Crec que està bé. Després fem l'Extraordinari de Nadal, que també va molt bé. Eh, és un concert diferent. Per tant, fins ara està funcionant prou de tot. Sí, si les coses funcionen perquè tocar-les, no? Exactament. No, el que funciona no hi ha que canviar-lo, al, contrari. Sí. Eh, anem a recordar, ja per acabar, Òscar, eh, es reprèn, si aquesta evolució de la pandèmia ho permet, eh, març, abril, maig... Eh, anem a recordar que ja són les ofertes per a els concerts previstos per a cada, cada un d'aquests tres mesos. Bé, per al dia 11 de març, eh, el concert de la dona, celebrarem el concert de la dona, serà Ivan Zenati, violinista acompanyat al piano, Después, para el 8 de abril, tendremos la Orquesta de la Sinfónica de Valencia, de la, de la Filarmónica de Valencia. Y para match el día 13, tendremos el trío Artur Klezmer con una historia del tango en homenaje a Piazzolla. Anirem informant eh, a través de Ràdio Gandia Ser en aquestes xerraetes que fem prèvies al dia de cada concert per a recordar a la gent que ens acompanya eh, quina és aquesta oferta, aquesta cita cultural amb, amb Promúsica. Doncs bé, Òscar, com a director artístic de Promúsica, moltíssimes gràcies per visitar-nos a este test de magazine. Enhorabona per aquests més de 25 anys i seguim disfrutant de la bona música i els bons músics, perquè això ja no hi ocuparem. Moltes gràcies i moltes gràcies a la SER per tot el recolzament i tota l'ajuda que des del primer dia ha tingut en Promúsica. Eh? Molt agraïts. Sí, Gràcies, Òscar. Posem nosaltres ja el punt i final eh, d'este temps de magazine. Volíem parlar de Promúsica eh, per a recordar que amb el canvi d'any eh, bueno, la pandèmia també ha afectat com totes les activitats eh, que s'organitzen però Promúsica continuarà. Esperem que l'evolució de la pandèmia eh, siga positiva, tot depèn de nosaltres. I a partir de març ja disfrutem bona cosa dels concerts de promúsica en la Casa de Cultura de Gandia. Amb bona música. Posem el punt final. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa.